Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Jaume Roig va ser un autor valencià que era escriptor i metge. S'emmarcaria dins del segle d'or valencià i la seva obra més coneguda és L'Espill, o llibre de les dones, que, a diferència de la Vita Christi, que era la resposta a aquest es marca per la misogínia. El llibre ho formen 17.359 versos de 4 síl·labes que rimen de dos en dos. I dins de l'Espill hi haurien 4 llibres, de sa joventut, de quan fou casat, de la lliçó de Salom i d'enviudar. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!